El dia de Sant Joan, a les 5 de la tarda, començava la 20a trobada puntaires organitzada per l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt, amb el lema Els Boixets Ballen Sardanes, on s'hi plegaven unes 300 puntaires a la plaça de l'Església. Puntaires vingudes de diferents poblacions de Catalunya, com Palamós, Castellterçol, Mataró, La Batllòria, Tordera, Gironella, entre moltes altres. Mercè Colomer, de l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt, comenta que moltes puntaires volen venir a la nostra població pel gran nivell de puntes que hi ha. La puntaire explica que la tradició puntaire segueix molt arrelada tant en nenes com en gent gran. Són dones de mitja edat cap amunt, nenes que quan són adolescents tenen altres interessos, però quan es van fent grans hi entren. És a dir, hi ha com un pont, però de netes a àvies, i no s'ha de témer per això, perquè ja queden a la memòria. I aleshores, com que queden les peces fetes, hi ha el record de les peces que s'han fet, i quan hi ha ocasió es tornen a fer. Seguidament es va fer un seguici amb les autoritats del poble des de l'Ajuntament fins a davant de la plaça de l'Església per inaugurar la 14a Fira de la Cirera d'en Roca. Aquest seguici van acompanyar pel grup de batucades Soroll Ponsom i pels geganters d'Arenys de Munt. En aquesta fira hi podíem trobar al voltant de 17 productors de cireres d'en Roca, una quinzena de comerços d'Arenys de Munt associats a l'AVIC, 5 associacions del poble i una vintena d'artesans. Les protagonistes principals, sens dubte, van ser les cireres d'en Roca, una fruita autòctona de característiques especials que aquest any han estat bastant tardanes. La cirera està maca, però està un pèl verdet encara, degut al temps que ha fet, que més aviat ha fet frescor tota la temporada, doncs la cirera encara per estar bé, li faltarien uns quants dies. Però la cirera està molt maca, molt maca. Aquest any ha sigut molt fluix, ha sigut un any molt dolent, un clima molt dolent, ens ha fet molt de mal aquest temps que ens ha fet, molt de sol, florida molt maca, però després fred, florida cremada, vull dir, bueno, tenim el que tenim aquest any. No és precisament la millor temporada, però bueno, anar florejant i anar agafant una d'aquí, una d'allà, hem pogut portar la madureta, és un calibre una miqueta inferior a lo corrent de cada any, però n'hi ha en l'arbre n'hi ha molta que madurarà, vull dir que aquestes setmanes vinents hi haurà més cirera. L'hem portada bé, però un palet petita. Bueno, la cirera en Roca és una cirera molt dura, una cirera que aguanta, és una cirera que és dolça, bueno, és una cirera molt agraïda, una cirera que la pots congelar, canvi les altres no, les altres queden molt toves, és una cirera que, bueno, que de seguida no té el paladar que té aquesta, que és forta i dolça, que l'altra és aigalida i no és tan dolça, però bueno, és una cirera molt agraïda, la d'en Roca. El gust i el fet de que no és tova, és una cirera que quan li claves les dents li trobes la carn. No et surt l'aigua ni et surt aigalida, sinó que hi trobes carn i hi trobes gust. És molt cruixent, té aquell toc àcid i la dolçor també, acompanya la dolçor i un toc àcid. I sobretot això, no és aquella vermella granatosa, té un vermell lluent i cruixent sobretot. Totes les parades de la fira venien les cireres al mateix preu, tot i que no cobrien els costos de producció. En principi ja fa anys que es fa 4 euros i ens semblava que posar el més car amb la crisi que hi ha bueno, era complicat, però que sí que és veritat que s'haurien de vendre més cares perquè les culls una a una, però la gent amb 4 euros ja arrufen una mica el nas, vull dir que si les féssim a 5 o 6 euros arrufarien més el nas. Llavors, bueno, doncs, ja que és una fira de promoció i promocionem la cirera i ens podem promocionar nosaltres una mica, doncs, bueno, amb si fem preu de fira per quedar bé. Aquest any hi havia discrepàncies, però vam votar i democràticament vam escollir els 4 euros. Fa anys que van aquest preu. No ens surt a compte, però no podem anar més enllà. Altres fires s'han vengut a 6 i a 7 i a 8, però aquí l'hem de vendre de moment a 4. No és el millor any per pujar el preu, ni pel calibre de la cirera, ni tampoc per com està el món en general, no? L'alcalde d'Arenys de Munt, Josep Manel Ximenis, aposta per fer cas a les demandes dels productors de cireres i donar un aire nou a la fira. Ells plantejaven que haurien de fer canvis a la fira justament per mirar de dinamitzar-la al màxim possible. Probablement això passaria perquè hi haguessin uns quants diumenges al voltant de Sant Joan que també poguessin fer la fira tot el dia. Nosaltres des d'aquest punt de vista ho veiem positivament,
que siguin els productors de cireres que també ho plantegin, i nosaltres ho entomem, però és que ens agradaria que també fossin els botiguers, els comerciants, els restauradors, els industrials, que també hi participessin. Per tant, el que voldríem és que aquesta fira fes un pas endavant i passés a ser una fira comercial d'Arenys de Munt, en què tota la gent d'Arenys de Munt pugui mostrar tot el que fem i tot el que podem arribar a fer. Com ja va ser en costum, en aquesta fira es va realitzar el 5è concurs d'escopir pinyols de cirera. Es tracta d'escopir el pinyol de la cirera com més lluny millor. Hi ha dues classificacions, la infantil i la d'adults. I per acabar la jornada, la Copla del Principat d'Amsterdam va fer una audició ballada de sardana.